Anem a veure, mira, estem veient ara mateix. Això és el teu hort, Miquel? Sí, Això són cols. això són cols d'hora. Cols del langui, Sí, que estaves també. plantant amb el langui. Sí. Molt bé. I, no sé, i després, amb tot això, què fas, per exemple? O sigui, us ho mengeu vosaltres la família? Ho veneu als veïns? No, la veritat és que els veïnats també fan hort, així que no ho venem nosaltres. Ens ho mengem nosaltres, i si qualque dia tenim un compromís o això d'un amic o això, sí que n'hi poden regalar una, però, o dues, o les que vulgui. Però normalment no ho feim per vendre. Escolta, què t'agradaria ser a tu de gran? Què t'agradaria estudiar? Bueno, jo m'agradaria ser enginyer de motors, de tractor, ferrer o algo d'energies renovables. Algo d'això ho té molt clar. Clar, però perquè tu quantes hores et passes al camp cada dia? Perquè, clar, tu vas a col·le, també, tu vas a l'escola. Sí, jo, per exemple, millor cada dia pas 6 hores, coses d'això. 6 hores al camp. I com ho fas? Sí. I com tu ho fas? Com t'organitzes? D'on treus el temps? Faig l'escola, faig els deures, vinc i cap a fora vila. I escolta, t'agradaria seguir... Digue'm. Fora vila, què és? Cap al camp? Fora vila és... fora de casa, no? Sí. És que aquí tenim a l'Arnau, jo crec que hi ha algunes paraules que no vas pillant, No. Saps el que passa, Miquel? Jo vaig estar 2 mesos vivint a Mallorca en un hotel perquè a Mallorca va saltar un cas d'una nena que es deia Nàdia, no sé si te'n recordes o no. Te'n recordes o no? No. Bueno, una nina No. que es deia Nàdia amb uns pares que recollien diners i que al final van enganyar els mallorquins i vaig estar 2 mesos, llavors jo em conec la illa a la perfecció. Però a tu t'agradaria seguir amb la carrera de YouTube o no? De YouTube? Sí. T'agradaria seguir, Sí. Quins consells? A veure, el Carlos té molts seguidors a les xarxes. Per la gent que no tenim tants seguidors, quins consells ens donaries? Què és el que hauríem de fer, per exemple? Jo crec que has de ser tu i no has de fer un altre paper. Has de ser tu i respús. I respús? Tu estàs d'acord, Carlos? Jo estic d'acord. És una de les preguntes que li anava a fer al Miquel, si ell és així o fa un paper, això de hòstia, pilotes, que en són de bones. És un paper o ets tu de veritat? No, sóc així. Doncs molt bé. Tu esperaves que després d'aquesta frase... Jo me'n recordo una setmana a Telecinco que tots els presentadors als passadissos i tal estaven repetint la mateixa frase de les pilotes i tal. O sigui, tu t'esperaves després de pronunciar aquesta frase que segur que l'havies pronunciat 40.000 vegades que et catapultés a la fama? No. Això tampoc m'ho esperava. Jo crec que quan menys t'ho esperes, ho trobes. Quan menys t'esperes ho trobes. Per exemple, què és el que més t'agrada de menjar, a tu, Miquel? Jo. Jo m'agrada molt la porcella. Sa porcella. Sí, m'agrada molt. Sa porcella és el porc, sí. no? El cerdo, o no? Bueno, és el que se diria en castellà cochinillo. El cochinillo. Molt bé. Que bon el cochinillo. O sigui, Molt bé. Vegetarià no ets? No. I què més, a part de sa porcella? M'agrada molt també... no ho sé, jo és que tot el que sigui... T'agrada menjar, bàsicament? Sí, m'agrada. La llonganissa, la sobrassada, els botifarrons... Les ensaïmades no Això t'agraden? m'agrada molt. Com? Les ensaïmades, no? A Mallorca són molt típiques. Sí, també. Quines t'agraden més? Perquè hi ha diferents rellenos, no? De crema, de tal... La teva preferida quina és? Bueno, la sobrassada no se... Ai, la sobrassada. La encimada no se rellena. No? Però bé, jo l'encimada m'agrada
la feta de la predina, que fa així d'ample i groga de dins. Això és més bona. Molt bé. Escolta, Olga, digue'm. Sí, no, volia preguntar-li al Miquel si tens en compte a l'hora de, com que estàs tant amb el tema de les hortalisses i de tot això del camp, si tens en compte a l'hora de la dieta d'introduir tots els aliments i les proporcions adequades. És que, Miquel, a veure, vaig explicar-t'ho. Aquesta senyora que estàs veient aquí és infermera. Ella cuida sempre per la salut, amb les seves coses, i això, que si a la dieta, que si ara menja tomàquet en vez d'un bon botifarró. Clar, ella sempre mira pel seu, però, escolta, tu la pots ignorar completament. No, hombre, no. No, jo la veritat és que la verdura és una cosa que sempre hi ha dins els nostres plats i sempre utilitzam. I sempre ne mengem. Jo crec que cada dia mengem verdura, nosaltres. I la veritat és que, a veure, picar els tastats, la llonganissa o la sobrassada és mal de fer, Això fa mandra, no?, de deixar banda. Sí. A més, hem de llevar la perxa, perquè si no l'any que ve no hi cap l'altre porc. Ara sí que no he entès res. Miquel, has viatjat... A veure, tornes a repetir la frase, Miquel, que la Olga no t'ha entès ara, i l'Arnau t'ho he de dir abans, que tampoc no s'ha enterat de res, però t'ha dit, sí, però no s'ha enterat de res, el tio. És a dir, que, per exemple, tu quan menges, tens la llonganissa i això, s'han de penjar a un lloc, que se diu la perxa. Ah, I clar, tu l'has de cuidar. Clar, Tu l'has de cuidar, per si no l'esport de l'any que ve no hi cap. Així Clar, que si no tens la perxa no hi ha llonganissa. Clar. Vale. Miquel, t'anava a preguntar si has viatjat molt. Bastant. Se va notar molt. Després d'anar a la Resistència van començar a viatjar molt. Per fora d'Espanya? No, normalment dins d'Espanya. Per aquí? Mira, aquesta nit, Miquel, nosaltres tenim una sorpresa per tu, Carlos. Si vols, vete preparant-lo, perquè avui el Carlos, aquest noi que has dit tu, ostres, el Conecto té, doncs avui s'estrena de col·laborador amb nosaltres, però t'ha preparat una cosa molt especial i ell cada setmana, tots els convidats que millor li cauen, doncs els hi farà una cançó personalitzada. Tu creus que aquesta cançó estarà bé, que el Carlos afinarà o no afinarà? No sé, digue'm tu. Claro que sí, claro. Perquè aquesta és una cançó que ha escrit ell per tu i que parla de tu. Anirà bé. Anirà bé. Escolta, abans d'escoltar el Carlos, com vas passar tu el confinament, Miquel? Jo la veritat és que molt bé. Molt bé? Molt bé. Molt. Vaig lliurar molt del tractor, tot el dia estic damunt del tractor, i vaig poder estar molt de temps amb els animals i la veritat és que ho vaig passar molt bé. Quants animals tens? No ho sé. No ho sé. Ara tenc un ase. ¿Un águila? Asa. Ah, un ase, No. perdón. A él también le cuesta un poco, ¿eh? Aquí va repartiendo, pero... Després tenc cans, tenc moixos, tenc gallines, tenc guàlderes, tenc porcs. Vamos, que podries obrir un zoo perfectament a Mallorca. Sí. Escolta, anem ara a escoltar al Carlos aquesta cançó que t'ha preparat i després tu del 0 al 10 el puntues, vale? Vale. Escolta bé. Bueno, del 0 al 10, Miquel, no t'enfadis perquè, bueno, és una mica en conya, o sigui que... No passa res, riurem. Vive en una finca de San Llorenç, rodeado de campo y animales. Lo has escuchado hablando por internet, pero solo lo entienden los baleares. Hostia, pilotes, que son de bones. Lo has escuchado hablando por internet, pero solo lo entienden los baleares. Es Miquel Montoro con sus taronges y su webcom va. Y hostia, pilotes, que son de bones. Lo has escuchado hablando por internet, pero solo lo entienden los baleares.
Miquel, no t'enfadis, que és una conya que faré amb tots els convidats. No, o sigui home, que... no m'enfado. L'he escrit per tu. T'ha agradat o no? Així m'agrada. Bé, doncs la meva nota és un 10 de 10, Un 10 de 10, molt bé. El títol lo has escuchado hablando por internet, pero solo lo entienden en los Baleares. Castiga crèdit ja, que això que vol dir que m'he d'acomiadar. Miquel Montoro, gràcies per estar aquesta setmana amb nosaltres. Enviem les botifarres. A vosaltres, llengonisses! Ah, llenguanisses! Joder, llenguanisses. Carlos Ray, un plaer la propera setmana i tornem. Gràcies por estar esta noche con nosotros. Olga, Arnau, gràcies a tots vostès en 7 dies i tornem. Això és la nova normalitat a TVCAT. El proper divendres més.